Hola a tots, benvinguts a un nou videotutorial. Ens trobem en Geografia Universal d'Europa i d'Espanya, de primer de l'ESO, en el tema número 3. I bé, a continuació farem un xicotet repàs i introducció a la distribució de les aigües, en este cas d'Europa. D'entrada, i abans d'entrar en matèria, hem de ressenyar algun precepte bàsic abans d'entrar a analitzar formalment i intensament els rius europeus. Hem de ressenyar, per tant, que els rius d'Europa a grans trets són molt variats i les seues característiques depenen de l'orografia del terreny per on succeeixen i de la climatologia que els afecta. Així doncs, els agrupem i classifiquem en un total de 5 vessants que tot seguit comentarem i analitzarem. En primer lloc, el vessant de l'Àrtic, és a dir, són aquells que moren a l'oceà glacial Àrtic durant bona part del seu any, gràcies sobretot a les baixes temperatures per on discorren les aigües estan gelades, i són alguns exemples el de Vina, el Petxora, que el tenim encara més al nord i que no apareix a la imatge. Els del vessant atlàntic solen ser cabalosos i regulars per la seva regularitat, valga la redundància, de les precipitacions atlàntiques, per aquestes borrasques atlàntiques que entren per l'Atlàntic. Hem de destacar alguns d'ells, com ara el Rin, com ara el Sena, el Loira, el Vístula, l'Oder i en el cas dels espanyols del Tajo o del Duero. Pel que fa als mediterranis, difereixen prou dels anteriors, atès que tenen cabals irregulars per l'absència en moltes ocasions de precipitacions a les seues conques, on cal destacar, en el nostre cas, del riu Ebre, que evidentment és no és habitual, és una excepció, el Roine, per exemple, francès, el Po, italià. Quant als rius del vessant de la Mar Negra, són molt grans i hem de mencionar alguns dels grans gegants europeus, com per exemple el Danubi, en esta part d'ací, el de Níper, el Don, etc. Darrerament, i tancant amb este vídeo, hem de parlar també dels rius del vessant de la Mar Càspia o del Mar Caspi, que són rius molt llargs, com ara l'Ural, i cabalosos també, com ara l'Ural o fins i tot el Volga, el riu rus per antonomàsia. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.